L'oposició a l'Ajuntament de Barcelona no comparteix que Ramon García Bragado continuï com a tinent d'alcalde de l'Ajuntament. Ahir l'alcalde Jordi Hereu li va treure les atribucions d'urbanisme un cop s'ha conegut la seva imputació en el cas de l'Hotel del Palau de la Música. Això no és suficient pels grups de l'oposició i ni tan sols per Iniciativa Verds, el soci de govern dels socialistes al consistori. El nostre acord amb el relleu de Ramon García Bragado com a regidor d'Urbanisme del govern de l'Ajuntament i una segona reflexió, i és que aquest relleu com a regidor d'Urbanisme ha de comportar també que deixi de ser tinent d'alcalde. Nosaltres creiem que és evident que la força que hauria de tenir un tinent alcalde de la ciutat de Barcelona per poder negociar determinades coses, en aquests moments jo crec que es veu molt malmesa. I per tant és l'alcalde de Barcelona qui ha de decidir si aquesta persona continua o no continua. Avui ho hem pogut veure amb la cessació de les seves funcions del senyor García Bragado. L'alcalde cada vegada està més sol, està més dèbil, l'alcalde i el propi govern, i és un govern que va a la deriva des de fa ja molt de temps. Llevant el càrrec de tinent d'alcalde en el senyor García Bragado, però mantenint-lo com a regidor per tal de no generar una desproporció que després no es pogués corregir. Aquests grups topen també amb els socialistes en la comissió no permanent que es vol crear a l'Ajuntament per parlar del famós hotel. Tots, excepte el PSC, volen que la comissió sigui pública i que es pugui convidar persones alienes a l'Ajuntament. Ara la negociació està encallada davant la negativa socialista. El 60è aniversari dels drets humans